Ja hem dit al tall anterior que fer feina per un sou ens ho venen com una necessitat vital i per aconseguir un sou fem de tot. Feina avorrida, venem la nostra dignitat, A mí me merece la pena. Es que prefiero estar en mi casa. venem la nostra imatge a tercers, ¿De dónde creéis que saco yo la energía? Dímelo tú. De los muakis, Están buenísimos. sin conservantes y con productos 100% naturales. Y solo tienen las calorías del pan tostado. Ya lo veo, ya. ens deixem experimentar, Square. Good guess, but wrong. creiem en el que faça We falta, believe in UFOs, astral projections, mental telepathy, ESP, clairvoyance, spirit photography, telekinetic movement, full trance mediums, the Loch Ness Monster, and the theory of Atlantis. If there's a steady paycheck in it, I'll believe anything you say. New shiny iPhone 5. New shiny iPhone 5. el problema que tenim és que, a banda de pagar els imposts, el sistema ens crea un fals desig de felicitat. Si tens molts diners, trobaràs la felicitat. Per què conformar-te amb un mòbil de 100 euros si existeixen de 1.000? O una televisió de 100 euros si hi ha una de 1.000? O un violí de 100 euros si existeixen de 9.000? O un auto de 12.000 euros si hi ha de 120.000? O una casa de 100.000 euros si existeixen de 1.000.000 d'euros? I clar, l'ésser humà cau al parany i comença a creuar línies roges que afecten la seva integritat física. Ens fiquem un uniforme i desnonem Su persones. llanto es desgarrador. Sabe que está a punto de perderlo todo. En el portal, la policía se encuentra frente a frente con los manifestantes. Colpegem als iguals. Venem la dignitat d'altres. Inclús ens corrompem fàcilment sense pensar en qui és el darrer afectat. Mentre ells ens nodreixen uns desitjos que no són bàsics per viure, nosaltres volem més i més, i així romanem dins del seu sistema.